La periostitis es defineix com a inflamació del periosti d'un os. El periosti és la capa que recobreix qualsevol os i en aquest cas a mutu de futbolistes i la més freqüent al futbolista és la tíbia. Els motius pels quals aquest periosti s'inflama són diversos. Pot ser la forma de la cama, hi ha uns peus cabos, pot ser per un mal calçat, que no sigui adequat a l'hora de la pràctica esportiva. La del futbol és un tipus de calçat que no té amortiguació, o en tot cas en té poca, o té tacs o microtacs, i els tendons de la cara anterior de la tíbia s'insereixen en tota aquesta cortical del periosti i de l'os, i la sobrecàrrega fa que s'inflami aquesta primíssima capa que nodreix alhora l'os de la tíbia. El tractament com a tal, quin és? Doncs, per suposadíssim, primer, el repòs. S'ha de tenir paciència, s'ha de posar gel, és un molt bon antiinflamatori local. Alhora també s'ha de fer rehabilitació en un centre de rehabilitació on el professional ens indicarà les rutines i alhora ens faran el tractament antiàlgic en el centre de rehabilitació oportú i a mida per nosaltres. També va bé de vegades posar unes mitges de compressió, perquè la contenció de fora a dintre fa que d'alguna manera tota aquesta musculatura estigui més continguda. I el temps de pronòstic de tornada a l'activitat esportiva és difícil de dir, perquè pot anar des dels 15 dies amb periostitis poc evolucionades on el pacient de seguida va a consultar, com fins i tot el mes o fins i tot més temps, quan són periostitis evolucionades que s'ha anat passant, s'ha millorat, s'ha tornat a l'activitat esportiva i no hi ha hagut un stop i un tractament adequat.